Aquest dilluns les tempestes tornaran enmig de Catalunya abans de molts dies de sol i calor intensa. Ho vegem tot seguit. Però primer començant a repassar la situació meteorològica d'aquest diumenge amb aquestes imatges del port de la Selva, on hem tingut una jornada molt estable, ja ho vegeu, cel destapat, blau, estirat, únicament amb alguns núvols alts i inofensius, i durant una jornada que ha estat de molta calor aquí a l'Alt Empordà, ja que les màximes han superat els 30 graus a la mateixa línia de costa. Sí, amb aquestes imatges de Sils a la Selva, on hem tingut també una jornada plenament estival, plenament estiuenca, amb aquest cel destapat, sense núvols, una jornada molt estable, únicament uns núvols prims i alts, de forma similar en punts de l'Empordà, i també en temperatures que han estat molt elevades, màximes que han superat els 33 graus en aquesta comarca de Girona. Sí, amb aquestes imatges de Pals, jornada també força similar, molt estable, cel destapat i de molta calor, amb temperatures màximes que han superat també els 32 graus cap a l'interior de l'Empordà. Seguim ara amb aquestes imatges del radar, podem veure com de cara a les primeres hores de la tarda l'entrada d'una mica d'aire fred en altura relacionada amb aquesta dana que creua el sud de la península Ibèrica ha permès el creixement de la formació d'alguns ruixats i algunes tempestes que a hores d'ara estan afectant a punts de la Cerdanya, però que durant aquesta tarda podrien anar avançant i afectar altres punts de la serralada pirinenca. Atenció, perquè de cara al pròxim dilluns podrien agafar més extensió i ja sortir i arribar fins a punts del Prepirineu o també cap a les comarques de Lleida. Anem ara amb els mapes per pròxims dies. Com comentaven, de cara al pròxim dilluns, aquestes precipitacions no sols afectarien en punts del Pirineu, sinó que també arribarien a molts punts de l'interior, cap a les comarques de Lleida, cap al Prepirineu, amb algunes tempestes que serien violentes i que podrien anar acompanyades localment de calamarsa o de pedra. De cara al pròxim dimarts ja quedarien una mica més limitades cap a punts de muntanya, cap a punts del Pirineu, i entre el dimecres i el divendres podrien tenir algun ruixat de caràcter feble i molt local en punts de muntanya, i ja serien ruixats, precipitacions una mica ja menys importants. I en principi, de cara al pròxim cap de setmana seguiríem en la mateixa tendència, únicament amb algunes gotellades molt locals cap a punts de muntanya. Anem ara amb el mapa només de temperatura, 850 hectopascals per monocom, com aquests colors vermells ens indiquen com aquesta dorsal anticiclònica ens deixarà temperatures per sobre de la mitjana climàtica aquí a Catalunya, més de 30 graus al litoral, fins més de 35 graus en punts de l'interior, i atenció a aquests colors que tenim al país, aquí a França, on tenim temperatures entre 10 i 12 graus per sobre del que sol ser habitual per aquesta època, colors que aniran avançant de cara al pròxim cap de setmana a Catalunya, moment en què podrien donar el tret de sortida a una calorada en termòmetres disparats i on podríem ja registrar els primers 40 graus d'aquest any 2026. Atenció també a aquesta massa freda que ens arribaria des de l'Atlàntic per l'oest entre el pròxim dijous i divendres i que ens deixaria algunes novetats aquí a Catalunya en forma d'un augment de la nuvolositat i una petita suavització als termòmetres, però que de cara al cap de setmana també seria responsable d'una entrada d'aire més càlid del nord d'Àfrica amb el seu sentit de rotació antihorari i també d'una injecció de pols sahariana. De fet, ho podem veure en aquest mapa com tindrem una setmana de cels emblanquinats per la presència d'aquesta pols sahariana en suspensió, i serà sobretot a partir de la segona meitat de la pròxima setmana, com comentàvem, amb aquesta pertorbació atlàntica que amb el seu sentit de rotació antihorari ens injectaria aquesta massa d'aire des del nord d'Àfrica que portaria aquesta pols desèrtica que ens deixaria els cels més tapats, una mica més emblanquinats i que deixaria una major sensació de xafogor. Anem ara amb el mapa de símbols per demà dilluns. Serà una jornada que encara farà molta calor, tot i que ja tindrem algunes novetats de precipitació i tempestes que es podien relacionar amb el pas d'aquesta dana per al sud de la península Ibèrica, i és que serà també en aquest moment de cara al pròxim dilluns quan es trobarà més a prop de Catalunya. Ho vegem, durant el matí tindrem el cel mig ennuvolat cap al terç nord i cap al terç oest de Catalunya per algunes bandes de núvols alts i núvols mitjans, mentre que la resta del territori el cel quedarà una mica més serè, una mica més destapat o fins i tot un poc ennuvolat per aquestes bandes de núvols alts i núvols mitjans, i sense descartar també la formació d'algun núvol baix durant les primeres hores del matí en punts del litoral de Tarragona. Podem veure com seria a partir del migdia quan anirien creixent alguns núvols d'evolució, ho farien en molts punts de la meitat nord del territori, especialment cap a punts del Pirineu, Prepirineu, també cap al nord de la depressió central, cap al terç occidental de Catalunya, i també amb algun núvol d'evolució, amb alguna nuvolada que es podria formar cap a punts de muntanya del quadrant nord-est del territori. Esperem una jornada amb inestabilitat, sobretot durant la segona meitat del dia. Tindrem una tarda amb ruixats que podrien afectar molts punts del terç nord, moltes comarques del Pirineu, també del Prepirineu, especialment cap al sector occidental i també cap
cap a les comarques de Lleida, amb alguns ruixats que en principi serien febles o moderats, però que localment podrien ser més intensos i anar acompanyats de tempestes que tindrien una gran activitat elèctrica, molts de llamps i trons, i que ens podrien deixar algunes calamarsades i fins i tot algunes pedregades, no sols en punts de muntanya, sinó que també podrien afectar, com comentàvem, els pobles i ciutats de Lleida. I per això haurem de parar atenció a com podrien afectar també els conreus i l'agricultura. Podem veure com aquestes nuvolades i les encluses d'aquestes tempestes, ja de cara a la segona meitat de la tarda, aniran avançant cap a punts del prelitoral i també cap a la costa, deixant el cel més tapat i una mica enrajolat ja durant les acaballes del dia. Pel que fa al vent, podem veure com en general serà de caràcter feble, serà suau, tindrem vent de marinada que ens bufarà des del sud i ho faria, com comentàvem, de forma feble en tot el litoral i ajudarà a suavitzar una mica la sensació tèrmica en els pobles i ciutats de la costa i també del prelitoral. També serà aquest vent de marinada humit el que permetrà alimentar, també amb l'arribada d'aquestes palanques orogràfiques com el Pirineu permetrà alimentar aquests ruixats de tarda. Pel que fa a les temperatures, podem veure com aquest augment de la nuvolositat durant la segona meitat del dia i també l'arribada de masses d'aire una mica més fresquetes permetrien suavitzar una mica els mercuris. Encara serà una jornada de molta calor, però en principi les màximes quedarien entre 2 i 3 graus per sota els riscos que han tingut durant aquest cap de setmana. Màximes d'entre 26 i 30 graus al litoral, uns quants graus més cap a punts del prelitoral i ja fins a 32 o 33 graus de màxima cap a punts de l'interior i ja fregant el llindar dels 35 graus cap a punts de Ponent o de la Vall de l'Ebre. Pel que fa a les mínimes, pocs canvis, especialment cap a punts de la costa, encara nits de mal dormir, especialment cap als barris costaners de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb nits tropicals, mentre que en punts de l'interior podrien també pujar una mica més aquestes temperatures mínimes degut a l'efecte de les encluses d'aquestes tempestes que serien el cel més tapat i no deixarien que la superfície terrestre es refredés correctament durant les hores nocturnes. Anem ara amb els mapes per pròxims dies. De cara al pròxim dimarts, aquest embossament d'aire fred en altura ja s'anirà desplaçant cap a l'est i ja s'anirà desfent, deixant pas a l'anticicló que tornarà a Catalunya i ens deixarà una jornada molt més estable. Matí amb predomini del sol en tot el territori i seria únicament a partir de la tarda quan creixerien alguns núvols d'evolució en punts del Pirineu i tindríem una nova tongada de ruixats, en principi febles o moderats, i localment amb alguna tempesta més probable cap a punts del Pirineu occidental, però en principi, com comentaven, ruixats que quedarien confinats en punts de la serralada. Tot això amb unes temperatures que seguirien pujant i estarien clarament per sobre de la mitjana climàtica i ens deixaria un ambient ben calorós amb màximes que tornin a superar els 35 graus a molts punts de Catalunya. De cara a dimecres, jornada força similar, amb aquest anticicló que guanyaria encara més protagonisme aquí a Catalunya, matí amb moltes estones de sol, i seria de cara a la tarda quan tornen a créixer aquests núvols d'evolució en punts del Pirineu que ens podrien deixar també algun ruixat de caràcter feble o moderat i també molt locals. Com a novetat, podrien aparèixer algunes boires marítimes, ho podrien fer en molts punts del litoral i sí que ens podrien deixar una sensació tèrmica una mica més agradable, una mica més suau també, amb més humitat, així que atenció també a les hores nocturnes, ja que les mínimes podrien pujar una mica, però durant les hores diurnes podrien tenir una sensació tèrmica una mica més suavitzada cap als punts dels pobles i ciutats de la costa. De cara a dijous, com comentàvem, tindríem una jornada encara amb protagonisme del sol durant el matí, però de cara a la tarda podríem veure com arribarien els primers efectes de l'aproximació d'aquesta pertorbació atlàntica cap a l'oest de la península Ibèrica i ho farien en forma d'un augment de la nuvolositat, ja que ens arribarien algunes bandes de núvols mitjans i núvols alts, especialment cap a les comarques del sud de Catalunya i que a poc anirien avançant també cap a altres punts de la Catalunya central i punts del Pirineu. Jornada en principi sense precipitacions, únicament amb aquest augment de la nuvolositat cap a les comarques del sud de Catalunya i amb més estones de sol cap a les comarques de Girona i Barcelona. Tot això amb una petita suavització als termòmetres, tot i que encara ens situarem clarament per sobre la mitjana climàtica i farà encara molta calor. De cara al pròxim divendres es notaria aquest augment de la nuvolositat, especialment cap a la meitat nord del territori, mentre que a les comarques de Tarragona i el sud de Lleida tindríem més estones de sol, alguns ruixats de tarda, també localitzats en punts de muntanya, ruixats de caràcter feble o moderat, tot això amb unes temperatures que es mantindran sense grans canvis respecte al dijous, al voltant d'uns 28 o 30 graus en punts de la costa i més calor cap a l'interior, fins a 33 o 34 graus cap a la Catalunya central o fins a 36 o 37 graus cap a alguns punts del sud de Lleida o del nord de Tarragona. I com a novetat ens arribaria també aquesta massa d'aire del nord d'Àfrica que ens portaria pols sahariana en suspensió i que ens deixaria en general el cel una mica més emblanquinat. Atenció, perquè de cara al pròxim dissabte l'arribada d'aquesta massa d'aire del nord d'Àfrica també ens portaria un augment de les temperatures. Podríem veure com els termòmetres començarien a pujar i podrien donar el tret de sortida a la que seria la primera onada de calor aquí a Catalunya d'aquest estiu del 2026.
Acabam amb aquestes imatges de com ha evolucionat la temperatura superficial del mar en aquest punt de l'Estartit. Podem veure com, degut a la calorada de finals de maig, van tenir aquest fort augment de la temperatura i com just tot seguit fa un parell de setmanes van tenir l'entrada del vent de tramuntana o el vent de mestral, que ho fa de forma moderada aquí a la Costa Brava i va ajudar a suavitzar una mica les temperatures que van voler tornar als registres habituals per l'època, però podem veure com aquesta nova calorada que ja tenim a la vista a Catalunya, especialment a partir del pròxim cap de setmana i també de cara a Sant Joan, podria permetre que tornassin a pujar molt per sobre dels registres que són habituals per aquesta temperatura superficial del Mediterrani. I fins aquí el temps del nacional.cat. Ens veiem aviat.